que ell feia, sí, el Caracas. Sí, jo hi vaig néixer. I com és que naixessis a... Sí, vaig néixer a Caracas perquè jo sóc filla d'immigrants, o sigui, aquí a Caracas, i vivia el meu oncle, que el meu oncle va marxar amb la guerra, amb la retirada, va anar a França i va estar en un camp de concentració, va estar a Bram. I d'allà va sortir i va poder viatjar des de Bordeus, que un altre oncle, que era un oncle del meu pare, que vivia a Nova York, i va pagar el bitllet. Déu-n'hi-do. Sí, sí, sí. És que els meus avis també van ser migrants, perquè a la Primera Guerra Mundial estaven amb Cos del Suro, estaven a França. I llavors, esclar, el meu pare era petit amb la guerra. Què va passar? Que va fer la mili aquí. Quan va acabar la mili, el tenia ja el germà, diguéssim, instal·lat a Veneçuela, i va anar el meu pare. Es coneixien amb la meva mare, van festejar no sé pas quants anys per cartes. Però la mare era d'aquí? La meva mare era d'aquí, sí, sí, la meva mare és empordanesa. I es van conèixer a Barcelona, quan ell feia la mili, i no sé quants anys van estar festejant, fins que es casen per poders. Vale. I esclar... Perquè el teu pare era allà. El meu pare era allà, ja feia uns anys que vivien allà, i es casen per poders, i va la meva mare, amb aquells vaixells que duraven... Un mes i pico. Sí, aquests vaixells molt interessants. Venien d'Itàlia, que també marxaven molts italians, era la companyia, penso que era Grimaldi, i feien unes escales, una era a Barcelona, ja començaven a anar molt plens, i després 11 dies o 12 cap allà. I arribaven allà i llavors, esclar, el meu germà, vaig néixer primer jo, que sóc la gran, i el meu germà vam néixer allà. Però vam venir molt petits. Per tant, tu no tens memòria d'allà. No, em sap greu, em sap greu perquè... A quina edat vares venir? 3 anys. 3 anys, no. No, em sap greu, perquè van passar algunes coses allà. Ah, sí? Què va passar? Home, vaig veure en Gary Cooper, Sí, saps què passa? Bé, això ho va explicar el meu pare, jo no puc pas recordar-ho, però allà hi havia el Centre Català, que tenia molta vitalitat cultural i de tot tipus, no? I es trobaven molts catalans, i muntaven activitats. Crec que era aquí al Centre Català que hi va anar-hi, perquè ell també era d'una entitat social que va anar a presentar, no sé què m'ha explicat el meu pare, i va venir allà i m'hi va portar. Però és que jo no recordo això. T'hi va portar, però no et va agafar en braços. No. Home, no sé, era molt petita. Però sí, sí. No, era molt potent aquest centre. Quasi bé tots els d'Amèrica Llatina, eh? I anava amb Pau Casals, hi havia anat. Sí, sí, sí. Molt, sí. I com és que abandoneu Caracas, que en aquella època era esplendorosa, famosa. Sí, sí. I que el petroli ja començava a trobar. Sí, no, i a més hi havia... Entre l'economia americana i la japonesa, allà hi havia de tot. Sí, sí, sí. Llavors va passar que els meus avis eren molt grans, els pares del meu pare, i s'anaven fent grans, i van fer com un cop de cap i van venir cap aquí. El meu oncle no, el meu oncle es va establint allà els últims anys, venia als estius, però ells van venir primer amb la meva mare, i després el meu pare, quan va poder, va venir. Que va ser, jo sí que recordo com un xoc, d'això, sí que ho recordo, perquè... Home, perquè tot de cop aquí no hi havia res. Allà hi havia electrodomèstics, televisions en color... Aquí no hi havia absolutament res, com si haguéssim baixat a la negró. I en vaixell ho van fer? No, nosaltres ja vam venir amb avió. El meu pare sí que quan va venir, cap d'un any o dos, va venir amb vaixell encara, que portaven aquells baguls, que portaven de tot, De tot, sí, n'hi ha cimbrera. Sí, sí, va portar el tocadisc, els llibres, no sé quants... Llibres, en la biblioteca que hi havia a casa, la va portar quasi tota d'allà. Després va portar... Perdona, i els llibres eren en castellà o...? De tot. I esclar, allà s'editava en català. Nosaltres teníem, o tenim, aquell llibre de... Els darrers anys de la Catalunya republicana, que va escriure quan se'n va amb Bengarel, no, amb Rovira i Virgili. Sí, amb Rovira i Virgili. Doncs se publica allà als anys 40, no sé si és a Mèxic o a Buenos Aires, es publica allà. I us establiu a Sant Feliu de Guíxols? Sí, perquè els meus avis eren de Sant Feliu de Guíxols. Vivien allà. No tindreu pas una d'aquelles cases colonials? No, però la casa que vàrem anar a petar era una casa que no estava malament, perquè era una casa que el meu oncle sí que va fer diners allà, el meu pare no, però el meu oncle va comprar una casa pels meus avis. I la veritat que era una casa preciosa. El que passa és que aquesta casa, a baix l'havien adequada, i a dalt estava tocada per les bombes, perquè havia caigut una bomba molt a prop, amb la guerra, que havia retrunyit i havia fet malbé una mica els pisos de dalt.
però jo recordo aquesta casa que teníem a fora, un sortidor amb peixos, molts arbres, i tot enrajolada, era preciosa, d'algú que potser l'havia de deixat abans de la guerra, no sé. I per tant, aquí a Sant Feliu de Guíxols és quan comences a anar a escola. Sí, vaig amb les monges, monges. Que el meu pare es va enfadar, però jo, sí, quan va venir el meu pare es va enfadar molt amb la meva mare per aquesta decisió, però jo en tinc molt bon record, Ja, però ja. sí, Quines monges eren? eren carmelites, Ah. eren carmelites, allà tot era pecat, Sí, home. tot era Bueno, però pecat. fora de les carmelites també, eh? També, Sí. sí, Sí, ja ho saps. jo vaig anar amb mestre a una escola nacional i cada dia resàvem abans de començar, vull dir que Sí, el tampoc rosari cada dia. no, el rosari no, el dissabte només fèiem. Sí, jo em penso que ja fèiem en llatí cada dia Ah, les lletanies, bona pronòria. però hi havia coses que van estar bé, com jo recordo que ningú m'ha sabut dir que ho hagués fet, com vaig aprendre les lletres, que els apreníem amb moviments. Ah. Sí, i Bueno, tu més tard després vas ser mestre. Sí, però aquest mètode jo no l'he vist mai. I com ara, no sé, te podria dir com fèiem Guillem, agafàvem així, que era la G, després la U, després la I, la L fèiem així, Ja. o sigui, era una mímica, i per la M m'havia d'aixecar i fer, Ah, saps? Però era com molt corporal, l'abecedari. Fèiem un abecedari corporal, saps? Per fer les R, rodàvem els braços, l'incorporaves. I tenien, curiosament, perquè això és als anys 60, tenien les regletes de Montessori, que Sí. això era molt modern. Era una mica I això no ho vas utilitzar, no, el teu, quan vas ser mestre? Bueno, no sé, a Bellcaire, més o menys, però diferent, sí. I estudies a Sant Feliu de Guíxols, Sí. allà tens les primeres relacions, vas a la platja, totes aquelles Sí. coses, al cine, hi havia un Ui, cine, sí. Hi Las havia el Vegas. Festival de Cinema Amateur, Sí, allà. sí, Hi sí, havies anat? el havia sentit, però no hi vaig arribar a Ui, anar era mai. molt potent aquest festival. Allà vaig conèixer en Mallol, en Tomàs En Tomàs Mallol, Mallol. venia en Pere Portabella, Sí. i després al passeig hi ha records a diferents llocs d'aquest festival. Hi ha un petit monòlit dedicat a Fructuós Gelabert. Després hi ha un altre lloc que hi ha una sirena que sembla una mica de Botero amb tot de cintes. Però, esclar, Els anys 70 va desaparèixer, em sembla, no? sí, Sí, final del, sí. sí. Jo encara hi vaig veure que l'altre dia que feia en Roma, aquí, Sí. jo l'havia vist en un final de festival aquí a Sant Feliu, que jo devia tenir 11 o 12 anys. Ja, perquè hi havia el cinema a Las Vegas, no? Sí, a Las Vegas el feien. Però quan jo era petita hi Però hi havia... havia una dintre el poble, no sé si Sí. era el Núria Hi havia un que em deien el Cinema Catalunya, però era Victòria, perquè van canviar el nom, i a prop de casa, allà a la carretera, jo vivia a prop de la Sarfa, allà n'hi havia un altre. I allà feien teatre i cinema. També venien companyies i feien teatre també. Vam fer Maria Rosa, amb la Sí. Núria Espers. A Girona quan hi arribes? Estudiar. Estudiar, magisteri. Magisteri. Sí, havia vingut de Ho molt petit tenies amb el clar? tren. Moment, ho tenies clar que volies fer magisteri o era perquè el que sigui? Ho tenia força clar, però també, no sé, també m'hagués agradat potser fer periodisme, però vaig optar per magisteri. Cada dia cap a Sant Feliu o No, el t'estableixes? primer any em vaig quedar aquí, que l'altre dia veient la de la Dolors Reig, que va dir que havia estat als serveis domèstics, Sí. jo m'hi va acompanyar la meva mare el primer dia, però no sé què va passar, que li vaig dir que allà no m'hi volia quedar. I vaig anar a petar a l'altra, a les adoratrius. Que les adoratrius, sí, m'hi vaig estar un any, el primer any i el segon, i el tercer, que ja... És que aquells anys, esclar, jo el segon és quan es mor Franco. Sí. I llavors ja vam sortir els pisos d'estudiants i ja va ser... Era molt diferent. I quan ja ets mestre, Sí. el català ja era bastant normal a les escoles o El com que va anava? passar és que quan jo començo a estudiar, que ja es veu que haurem de fer català a l'escola, jo no sabia ni llegir, però escriure no sabia escriure. I era una sensació molt curiosa, perquè ser francès Sí, l'havíem après a tot el batxiller, amb les normes, a llegir i a escriure, i el català no, el català el parlàvem, però no. I llavors, no pot ser això. Perquè ja primer, de magisteri, ja hi havia l'assignatura de català, que ens la feia l'Ignasi Pela. Però, és clar, el primer dia te n'adones que no el saps
escriure. Ja. I recordo la primera classe que ens va fer l'Ignasi, que ens va fer un dictat i llavors de tots ens va comentar tot l'asfalt i vaig dir, això no ho faré mai més. No, llavors ja va ser una immersió d'aprendre el català, vam llegir llibres aquell mateix any i ja va entrar el català. Per tant, per tu quan ja ets mestre el català ja és normal. Sí. Sí, ja, sí, ja jo la vaig fer en català. I tota aquesta cosa que hi ha sí. de la immersió i tot això, que explica ara que és... Sí. Que no ara, no, cada 10 anys torna a sortir el problema de l'escola. Jo crec que se fa un problema d'una cosa que no hi és. Perquè, a veure, la immersió ha sigut, com es diu, ha sigut boníssima, perquè a mi m'agraden molt les llengües i els nanos, els alumnes, aprenen les llengües i els aprenen totes si els han d'aprendre. El que passa que jo lamentablement haig de dir que potser el que no s'aprenen bé són les llengües, no el català. Ja. Perquè fixa que a vegades hi ha gent que diu he fet francès i vaig a França i no l'entenc. Ja. Això no pot ser. O l'anglès. Aquí passa alguna cosa amb les llengües. Ja. En canvi, no hi ha problema. Jo he estat a l'Institut d'Anglès perquè després me vaig passar a secundària. Sí. Hi havia alumnes que venien del Magreb, del Nord d'Àfrica, que parlaven amazic, però entre ells, els germans i els amics, parlaven català, parlen català. Ja. Vull dir que jo crec que si es fa com s'ha de fer aquest tema i no s'hi posa problema, no n'hi ha. Ja. I... L'ambient, quan tu estudiaves aquí a Girona, com ho vas trobar tu? L'ambient de aquí a Girona, el cinema, el teatre, sí. les qüestions començava socials... Tot, que... Començava tot, encara hi havia, em penso que encara no hi havia el Modern, que va ser fa, no sé de quin any era el Modern, no, però hi havia el Cinema Orient. Sí, però Modern ja era d'abans també, eh? Sí, sí, sí. Jo recordo el Cinema Orient, sí. Però llavors ja quan feia final de segon, tercer, esclar, va explotar tot, hi havia Girona que no tancava de nit, hi havia des de l'Arc, la Trunfa, la Salsitxa, sí. la Barca, sí. hi havia tant, molt, i llavors... Tu, vins aquí i això és un món nou. Home, sí, va ser un món... Sí, sí, va ser... A més, aquells anys, perquè tothom es trobava, no sé on es trobava, Iglesias, és un terreny, ja ho saps, no? Sí, sí. I era, sí, això ho vaig viure molt... Bé, sí, va ser com un despertar, no? Llavors, hi havia també el Congrés de Cultura Catalana, cap aquí, cap allà, Sant Feliu, recordo que també hi va haver molt de moviment amb això. Ja, i la primera lloc que vas anar a l'escola, on va ser? Font de la Pólvora. Font de la Pólvora, sí. Què passa? Hi havia com una barreja el primer any, després es va anar canviant, però aquell primer any va ser, clar... I venien i molts s'establien per primera vegada en un lloc, en un pis fixe, ja. I amb els animals. Sí, sí, això que, amb animals sí, dintre el pis. Sí, hi havia llocs, hi havia pisos que hi havia el porc o algun animal. I al final d'aquell curs, jo crec que només l'han fet aquell any, van fer com una festa major, que era feliniana total, perquè hi havia els paios, els gitanos, els que més o menys coneixien, jo vaig anar-hi i era... Una... No la van fer més, perquè llavors se van distanciar una mica entre ells i... Sí, sí, això va ser el primer any. I de la Pólvora te'n vas? Després vaig estar un any a Cassà. A Cassà. I després vaig estar a Bellcaire. Quant temps a Bellcaire? A Bellcaire vaig estar 8 anys. 8 anys. Sí, Bellcaire, esclar, va ser... Era tota una comunitat educativa, de fet ja la coneixíem. I vivies a Girona o vas anar a viure a Bellcaire? No, vaig anar a viure allà. Estava vivint a Verges. Va, per una gran diferència, no? Sí. Ja ni sí, el que passa que també va estar molt bé, perquè saps, hi havíem, érem tot de mestres de diferents pobles. Mm. Allà hi havia els mestres de Bellcaire, alguna de l'Escala, hi havia del Fuixà, de Rupià, de Parlavà, que hi havia les escoles unitàries, sí. I nosaltres teníem molt de contacte. Llavors ens trobàvem els divendres, hi havia molta relació entre els mestres de la zona aquesta de l'Empordà, fins i tot de prop de la Bisbal. Us trobàvem els divendres i què fèieu? Dinàvem i ens trobàvem, i sí, sí però hi havia relació. I a Girona quan hi tornes? I a Girona, i torno després d'aquests 8 anys de Bellcaire, torno cap aquí a Girona. I estic un parell de 3 anys a Vila-roja i després a Quart. Tots aquests canvis per què eren deguts? Que no tenies un lloc fix o com anava? A Bellcaire sí que ho vaig tenir fixa. Ja. Va haver un moment que ho vaig tenir fixa, perquè tu ja saps que al magisteri, quan aprovaves oposicions o quan tenies plaça, podies anar a petar no sé sí, on. Sí, sí, per això. I nosaltres, de fet, érem un grup que el primer any que ens van donar plaça havíem d'anar
no tan lluny, però havien d'anar a Barcelona, a la província de Barcelona. Llavors ens hi vam fer com molt forts per quedar-nos per aquí, al final ho vàrem aconseguir. I llavors hi va haver un moment que jo vaig venir a viure aquí a Girona i me vaig traslladar també de feina. I vas acabar la teva història de mestre on? A quart. A quart. A quart, perquè llavors hi havia la possibilitat, allò que va explicar també una mica la Dolors Reig, jo vaig fer molta formació de llengua anglesa, perquè hi van haver uns anys que el departament va apostar molt per això. Jo feia cursos, a l'estiu m'anava a llocs d'Anglaterra, vaig estar en molts llocs fent cursos d'anglès, i això, clar, te va permetre l'especialització per passar aquella època que es passava a secundària. I en aquests viatges tu anaves, t'escaquejaves i miraves una mica el que hi havia, no sé, a Polònia, una mica l'ambient... Sí, a Polònia me va cridar molt l'atenció perquè era una zona que hi havia a prop Auschwitz, hi havia molt a prop una ciutat que es diu Katowice. Aquest era aquell moment que ja estava canviant bastant tot i era bastant al·lucinant, no?, el que es veia, com canviaven els edificis, estava canviant tot d'aires, no? Sí. Es notava que hi havia un canvi. Sí, sí. Tu també has estat molt vinculada amb grups associatius, no? Sí. Sí, sí, he estat a Intermón Oxfam, que és ara. Sí. Vam estar tot un grup molt de temps, uns 10 anys ben bons, al Col·lectiu per la Igualtat de Girona, que precisament hem de fer una mica d'explicació de lo que va ser, perquè vam fer molta feina, uns anys. Sí, i era un grup que va sorgir de l'Institut de Celrà, però també hi havia altra gent, hi havia periodistes, era un grup molt interessant perquè era per la igualtat, però també hi havia homes. Sí. I vam fer campanyes, vam fer una campanya que es deia Fil d'Ariadna, anàvem a escoles de sensibilització, era escoles, anàvem a centres cívics, evidentment després també a les activitats que es feien commemoratives. Era un molt gros el grup. Potser érem, fixes, potser érem unes 10 persones, 12, però llavors hi havia persones que hi entraven i també més o menys hi érem. Ja. Una d'aquestes persones precisament era la Dolors Bassa, qui va ser un temps. Però la Dolors Bassa va ser el Col·lectiu. Llavors hi havia xerrades, i venia una jutgessa que ara està a Canàries, que és molt bona, que és penso que és la presidenta de les dones jutges, la Glòria Poyatos. Després hi havia periodistes, hi havia la Isabel Joanola, la Carme Vinyoles, hi havia professors, és que es feia com coses molt variades. Hi havia un grup que feia programes educatius de coeducació. Yeah. I teníem una pàgina web, i ho difoníem, després també convidàvem gent a fer taules rodones, vam fer unes quantes taules... I encara funciona? O... No, ha quedat parat. I això, sí. Aquí has dit que ja tothom som iguals? No. O ja... No, al contrari, que penso que ara no sé... No, ens vam com encallar, vam tenir com molta canya, molt temps, perquè vam fer moltes coses, i després la cosa va quedar com una mica parada. Quin més grups has estat? I després vaig estar a Intermón, que a Intermón va haver un moment que vaig ser la coordinadora d'aquí de Girona, i coneixes bastant l'entitat, una mica com funciona. També vaig viatjar, una vegada vaig anar a veure les contraparts, com funcionaven al Brasil. I també interessant. A Caracas no hi has tornat més? No hi he tornat més. No hi he tornat més. Les arrels. I ara costaria, eh? Ara, sí, ara ja, costaria ara perquè... Ja no d'allò, no. Intermón, Igualtat, què més? I ara estic als Amics del Museu d'Art, a la Junta i com a presidenta, però hi he estat des del començament. De fet, havia estat a la Junta de vocal, havia estat de secretària, sí, sí, havia estat en diferents... Sí, entres i surts, entres i surts. Perquè, esclar, en 30 anys, com surt el fer viatges que a fora? Com va sortir? Sí, crec que el viatge cultural que parlem... Sí, aquests. Aquest, al principi no es feien, però hi va haver un moment que es varen organitzar, que jo al principi tampoc hi vaig ser quan es feia, al començament, però el que es feia més al començament eren sortides a l'entorn, sí, que es va fer, després es va editar en un llibre que se'n van fer de molt interessants, que es deia Fem un tomb, i el viatge cultural surt més tard. Quin és el primer viatge que fas tu? Jo crec que va ser el de
Sant Petersburg. Ah, mira, tu també? És el primer, sí. Tu també vas estrenar, sí, aquest? Sí, sí, em vaig estrenar allà, a sí. Sant Petersburg. I llavors, després se'n van fer alguns que no vaig fer, perquè encara treballava, ja. No anava bé. Ja. Van fer el Veneto. Que el Veneto, boníssim. Sí, i es veu que el que també va estar molt bé, que aquest em penso que és anterior, el de Sant Petersburg, era el de la Magna Grècia. Aquest, no, era sí. Abans de Sant Petersburg. Sí, era abans. Sí, aquest no aquest va, tothom tampoc. En parla, ja. Que va estar molt i molt sí, bé. Sí, sí, sí. Crec que podries venir a iniciar amb aquest. Podria ser, sí. Jo sé que aquí em vaig sentir parlar per primera sí, vegada. Podria sí, podria ser. Sí, sí. I aquest món associatiu, tu creus que n'hi havia més abans? O això que es sí. Fan i es desfan? Tu creus que està, com està actualment per aquí a Girona o Sant Feliu de Guíxols sí. O altres llocs que tu puguis no, jo conèixer? Jo crec que es manté. S'ha perdut o es manté? Es manté. Jo crec que es manté, El que passa que potser ara, ja que no sé si costa una mica més, potser de trobar-se, perquè tot el que està passant, però es manté a Sant Feliu. Hi ha associacions, hi ha una associació fotogràfica i cinematogràfica boníssima, hi ha una associació d'excursionistes, hi ha una associació de teatre, i estan vives, A Sant Feliu, sí, això? Sí, sí, sí. Sí. I, sí. Per cert, que has dit una associació fotogràfica, tu en formes part d'aquesta associació de fotogràfica? Jo ara fa poc m'he inscrit en una altra, però... A veure, quina t'has inscrit? La de Torroella. La de Torroella? Sí, també n'hi ha una que està molt bé. I tu veus que sigui a Torroella, si vius a Girona i... Però també tenen incidència, aquí fa poc va muntar una exposició d'ells i tenim connexió a través dels amics. Ha anat així, potser, perquè vaig conèixer el que porta... però no hi soc molt actiu, però també m'agrada molt la fotografia. Tires fotos, però sí. No amb fotos amb mòbil, sinó amb fotos amb la màquina. Sí, m'agrada molt. Sí, és com una passió, m'agrada moltíssim. I com les fas, les fotos? Com que a les excursions? O sí. Tu ets de les que tira fotos a les excursions, fa diapositives i després els no, ensenya. Abans sí, ho havia fet, Sí, havies fet ho havia això. Fet. Per cert que les diapositives d'abans són de molt bona qualitat. O sigui, això que les hem esbandit i n'hi ha que són molt bones, o sigui, fotogràficament estan molt ben considerades les diapositives, el que passa que s'ha perdut. No, jo faig fotos sempre que puc, m'agrada fer fotos. T'agrada, però llavors sí. Tu els havies arribat a revelar o tens... Sí, sí, va haver una... No, jo personalment, vols dir, no, jo sí. No havia tingut un... allò que es tenia sí. Com un petit que, estudi. Hi havia gent sí, que tenia jo havia viscut seu. Precisament el primer any que vaig estar a Verges, que estava amb una parella. Ell tenia un petit laboratori en una habitació i les revelava. Ja. Però jo personalment no ho he tingut mai. Ja. I exposicions tampoc no n'has fet? Encara no. Encara no, però un dia en faré alguna. No. Però he fet cursos aquí a Girona. Fa uns anys vaig veure que feien un curs de fotos pels carrers de Girona, sí. No? M'hi vaig apuntar. I arrel d'aquest curs vaig conèixer gent que fa fotografia i m'he apuntat a tallers, perquè és un tipus de tallers que viatges i fas fotos. Ja, o sigui, I està bé. Normalment són fotos de carrer, que veus l'ambient. I els apenges en algun lloc? A vegades els apenjo a Instagram, els apenjo a Facebook, així. I hi ha molta gent? Tens molta requesta o què? Bueno, suposo que si els agrada, no sé. Jo faig les fotos que m'agraden a mi. Amb tot aquest bagatge, què hi has après tu i què pots oferir a la gent? Home, no cal, o sigui, a veure, pots no fer-ho, però una mica el que dius tu amb els llibres, no? Amb el de llegir. Però si ho fas, passen coses. Jo crec, coneixes gent, aprens, perquè això que dius som mestres, jo crec que sempre estem aprenent, sempre de les relacions, del que fas, d'allà on t'apuntes, o estàs aprenent contínuament, perquè el dia que no aprens et mors, és així. I te fa estar bastant viu, en aquest sentit. I són aquestes ganes d'aprendre o s'ha perdut una mica o està igual? No, jo no crec que s'hagi perdut. El que passa que potser és més difícil perquè ho pensem en els nostres termes de lo que era aprendre, i això ha canviat, perquè, clar, nosaltres, jo quan vaig començar, que t'he dit aquí a les monges, era tot molt memorístic, ens donava, mira, ens van donar a primer de primària el que era les enciclopèdies Álvarez, i vinga, ja ho saps, i empullar tot allò. Amb un llibre tirava. Ja ho saps, amb aquell llibre, amb l'enciclopèdia, tot això ha canviat molt, i ara els coneixements difícilment es transmeten en una aula, és un canvi. Però jo crec que l'interès per aprendre, per saber coses, jo crec que es manté.